Bé, bona tarda. Continuem amb els actes d'Indi Lletres. Ara tot seguit tindrà lloc el debat de la literatura fantàstica a Catalunya. Hi participaran la Judit Tarradellas, coeditora de l'editorial Mai Més, en Ricard Ruiz, professor, escriptor i comissari del Festival 42, en Sebastià Roig, periodista, i l'Adrià Pujol, escriptor, que ens acompanya un any més. Endavant. Hola, sí. Sentiu? Bé, benvinguts i benvingudes en aquesta mena de xerrada a taula rodona sobre la literatura fantàstica a Catalunya. Us haig de dir que quan m'ho van proposar em va sorprendre una mica, perquè un servidor de vostès de literatura fantàstica n'és un gran consumidor, però ho ha teoritzat ben poc, no hi ha pensat gaire. Per no dir que servidora de vostès pensa que la literatura fantàstica és la porta d'entrada a la lectura de tothom. Jo crec que les primeres lectures de qui sigui de vostès són literatura fantàstica. Per tant, vaig pensar, què pots moderar tu que no sigui des del coneixement de l'usuari, no del teòric? Però per això la gent que m'acompanya avui suplirà aquesta carència meva de ser un simple lector de literatura fantàstica. I per obrir foc, aquests dies pensant-hi, fent els deures, preparant aquesta taula, la primera qüestió que a mi em venia al cap, quan pensava en vosaltres tres, era la següent, a veure si us sé explicar bé. I ho dic per ells, però també ho dic per mi, fareu un favor a mi. La literatura fantàstica, com la podem explicar, abans de començar amb la que es fa a Catalunya, com podem explicar el batibull que hi ha, i ho dic com a consumidor, insisteixo, com a lector, el batibull que hi ha entre fantàstica, ciència-ficció, terror. Avui veia terror fantàstic, deu ser que n'hi ha un que no ho és, ciència-ficció i terror. És a dir, jo volia començar per aquí abans de parlar de literatura fantàstica a Catalunya. No sé qui de vosaltres tres vol obrir foc, però a mi em faria un favor si algú garballés una mica tot aquest poti-poti d'etiquetes. Ricard? Doncs gràcies, Adrià, per moderar-nos. Gràcies a tothom per ser-hi i a Indi Lletres per convidar-nos. D'això en Sebastià, per exemple, i la Judit en saben moltíssim, però he agafat jo el micròfon en primer lloc perquè recentment vam organitzar aquest festival a Barcelona que es diu 42, en homenatge a una novel·la de ciència-ficció famosa, i que li van posar com a subtítol Festival de Gèneres Fantàstics de Barcelona. I li van posar aquest plural després de donar-hi moltes voltes. És cert que existeix un avorridíssim problema terminològic, que no ens hi estarem gaire estona perquè és avorrit al final o li interessa a poca gent, però per entendre'ns ràpid, jo crec que del que parlem, o com a mínim del que a mi m'agrada parlar a les meves classes i en el festival, és de tots els gèneres no realistes, o per ser més purista i més acadèmic, no mimètics, que són aquells que no volen imitar estrictament la realitat. Després ens podem posar filosòfics sobre el que és la realitat i com de poc realista tenim la realitat en aquests moments. Però això permet que hi entri la ciència-ficció en les seves vessants, des de la més especulativa fins a la més científica, que hi entri la fantasia èpica, heroica, fantasy juvenil, etc., que hi entri el fantàstic, perquè el fantàstic estrictament seria, de Todorov cap aquí, el de trencament de la realitat, però sense arribar a entrar a l'altra banda, que seria el meravellós, i seria des del conte de fades fins a Tolkien. I entraria també el terror que tingui alguna component no realista. El terror que tu deies de l'altra banda doncs seria el dels psicòpates tipus American Psycho, que evidentment aquí no hi ha fantasia, excepte que t'estàs inventant un personatge, però això seria tota la literatura ja, no? Per tant, jo crec que aquesta opció, el que passa que clar, dir-ho en negatiu és com lleig, no? Literatura no realista, no. Llavors al final la gent en diu en el món universitari, doncs això de fantàstic, ciència-ficció, meravellós,
I aquí, a les llibreries, al carrer i en el món friki, acabem dient fantàstic una mica per tot, i a mi m'agrada aquest plural de fantàstics, perquè de sentit comú tots pensem en el que vagi més enllà de la realitat. No sé si estaríeu d'acord. Has dit la paraula friki, jo us demano que la guardem, perquè després hi entrarem en aquest paraigües conceptual de friki, que vol dir moltes més coses que literatura fantàstica, però seguint una mica l'ordre, Judit, us volia demanar els tres, però vaig per ordre. Hi ha algun moment, diguem-ne, fundacional, no a Catalunya, sinó en la literatura, que puguem dir a partir d'aquí es parla de la literatura fantàstica i abans no? Perquè també m'he informat, jo ja sé a quin moment és, però que si te'l podies explicar perquè no veig clar aquest abans i després. No entenc per què hi ha aquest moment fundacional si tot el que hi ha abans de fantàstica en té un rato llarg. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per convidar-nos aquí a l'It i Lletres, estem molt contents i de parlar amb vosaltres i poder formar part d'aquesta taula d'experts, perquè nosaltres som molt joves i molt petits i fa 2 anys que estem començant a editar llibres de gèneres fantàstics, com deia el Ricard, una mica per posar-hi una etiqueta de saber una mica en general del que ens trobarem, no? I una mica afegir del que deia el Ricard també, que nosaltres també al final ens vam decidir per aquesta etiqueta, perquè també ara mateix és molt difícil ubicar, hi ha llibres que ja no són només de ciència-ficció, sinó que són híbrids de ciència-ficció amb terror o amb fantasia. Llavors aquests calaixos que potser eren més clàssics de ciència-ficció, terror o fantasia, i ara mateix s'estan esborrant molt els límits, no? I bueno, que sí que és una manera de diferenciar-te, no? Perquè el lector sàpiga que aquí sí que trobarà gèneres que no són realistes. Una mica volia apuntar això perquè nosaltres sí que des del principi ens hem posat aquesta etiqueta per això, no? Perquè era més difícil ubicar-nos en aquests calaixos. Llavors, la pregunta que em preguntaves, que de fet jo no sóc una experta en història del gènere, però si tu et refereixes a la història de la literatura universal en general, no? A veure, nosaltres coneixem Frankenstein, de la Mary Shelley, no? Com el llibre fundacional d'una dona, a més, del gènere de ciència-ficció. Que abans n'hi havia, sí que sabem, no? Perquè hi havia cronies abans, també hi ha La ciutat de les dones, no? De Passat Pissant, també una dona que el va escriure i d'altres. Per què en aquell moment es posa l'etiqueta de ciència-ficció? Doncs la veritat és que jo no ho sé molt bé, però suposo que és per agafar un públic nou, no? I que sàpiga que aquí es trobarà aquest tipus de literatura que es diferencia d'una altra literatura que s'estava fent a l'època, no? Potser que era més realista. No ho sé, perquè és el que... No ho sé, és el que... Però jo crec que ells dos són més, diríem, els entesos en el tema històric del gènere, no? Endavant. Gràcies a Indi Lletres per convidar-nos a fer aquesta taula rodona amb difusió dels gèneres fantàstics. Jo estic d'acord amb el que han dit el Ricard i la Judit, i també diria que Frankenstein és el moment fundacional d'un nou gènere. En el cas de la ciència-ficció el terme vindrà amb les revistes pulp dels Estats Units, estarem parlant del 1930, però jo què sé, abans ja tindràs Jules Verne, ja tindràs Wells, tindràs els romàntics francesos, alemanys, que ja estan fent gènere fantàstic, per tant existeix. També m'ha agradat molt això que ha dit dels gèneres híbrids, que en realitat és així, perquè ja anant amb la part friki, avançant-nos, si tu mires La Guerra de les Galàxies, que ara és a Star Wars, diria que és l'episodi 4, està vista com una pel·lícula de ciència-ficció, però molta gent et diu no és ciència-ficció perquè allò és fantasia, perquè en un moment determinat Luke Skywalker abandona la maquinària, creu en la força i fot el tiro a l'estrella de la mort amb intuïció seva. Per tant, diguem, aquests debats són tan vells com l'ou i la gallina. I ja que estem parlant d'hibridació i d'etiquetes, per recordar que la literatura fantàstica no es redueix únicament a la novel·la, a la narrativa, sinó que la podem trobar en molts altres gèneres, com poden ser el teatre, els guions de televisió, els guions de còmic o els guions de pel·lícula, fins i tot la publicitat, que tot això és literatura.
No sé si hem de ser molt ordenats, però jo afegiria, per fer-ho així dinàmic, jo afegiria només una cosa, i és que això que estan dient tenen tota la raó, perquè a més, la primera obra, no hi ha Mary Shelley i Frankenstein, que sí que d'allà surten les tres branques, ciència-ficció, fantasia i terror, que es posaran gairebé un segle després, les etiquetes i tot això. La Bíblia ja era literatura fantàstica. I no la Bíblia, jo vaig més enrere. Això Borges deia que la Bíblia, però és que la primera obra de la qual tenim coneixement escrit, que és l'epopeia de Gilgamesh, doncs és fantàstica. I a partir d'allà, la mitologia per mi entra dins dels gèneres fantàstics. Llavors, clar, al final resulta que parlem com si fos una petita part, però és absolutament majoritari en la història de la literatura. Sí, per això jo deia al principi que em sembla que és obvi que la porta d'entrada al món lector és en literatura fantàstica o no és. Perquè entrem amb els contes, entrem en paràboles, en faules, en animals que parlen, etc. No? Però ara que m'heu llançat en l'aire la teoria que jo m'havia après, havia fet els deures i venia convençut que Frankenstein inaugurava alguna mena de cosa, tu em dius que els mites ja ho fan. Jo havia llegit, a veure què en penseu, mentre em preparava per aquesta taula, que la diferència entre els mites i la religió i Frankenstein, la diferència entre Gilgamesh i Frankenstein és que Gilgamesh no està escrit amb voluntat fantàstica. Aquesta és la diferència, segons Todorov, que em deies tu al principi, no? Ara veig que això no és així, i per tant em tranquil·litza, perquè realment la Bíblia és un pou de fantasia sense fons. En aquest sentit, l'hibridació que dèieu, que és el primer que heu dit tots, ja és l'origen del gènere fantàstic? Pregunto, O realment està tot compartimentat i el que no és terror és ciència-ficció? Jo parlo com un amateur, com algú que no en sap i vull buscar respostes. Aquesta hibridació que dèieu és des de sempre? Sí, jo crec que una mica és com seria l'art manierista, que hi ha una gent que intenta crear uns models, vol assemblar-s'hi i acabar fent una cosa que és nova i que és diferent, perquè, per exemple, jo què sé, a l'inici de la ciència-ficció o del terror o així, veuen de molts altres gèneres, però hi van afegint coses i de mica en mica ho van fent evolucionar. Jo crec que tots els gèneres són híbrids, perquè tots evolucionen, tots creixen, tots canvien, es bifurquen, es sobreposen. I per què ara sí que anem a lo friqui, per què us diuen friquis? Si la literatura fantàstica és el pinyol de la literatura, per què us diuen friquis? Això és una contradicció. Per què creieu que... o perquè ja us agrada? Aquí hi ha la resposta real i la resposta, diguéssim, per acumulació. Deixa'm fer una prèvia, molt prèvia, perquè has mencionat amb molta raó això de que els mites no tenien intenció i estem parlant dels gèneres i aquí potser és bo posar sobre la taula dues coses. Primera, els gèneres populars surten al segle XIX, es consoliden al segle XX amb les etiquetes i amb els estudis, però el fet de que se li posi nom a una cosa no vol dir que no existeixi abans. I com deia la Judit, Pizan o molts altres i moltes altres autores prèviament ja ho havien fet amb aquesta intenció. Per tant, els consideraríem potser, per no ser anacrònics, precedents. Però si ens posem amb el tema de si els mites són intencionats o no, primer, a mi em costa molt una obra elaborada per fases i per molta gent, com podria ser l'epopeia de Gilgamesh, realment pensar quina intenció tenia. Però a banda d'això, és que la que sí que conec, perquè l'he estudiat una mica més a fons, que és Mary Shelley, fa una història mitològica i li posa Frankenstein o el modern Prometeu, és una història que vol ser admonitòria i que no té cap intenció de ser ressemblant a una cosa que un segle després gairebé li posaran l'etiqueta de ciència-ficció, perquè això ho acabem dient perquè un senyor que es deia Brian Aldiss va dir que la primera novel·la de ciència-ficció era Frankenstein i va triomfar. I llavors, per això ho diem tots, però és un absurd dir que és la primera novel·la de ciència-ficció perquè la ciència-ficció no serà definida fins moltes i moltes dècades després. Dit això, el terme friki, si jo no vaig errat, ve la pel·lícula Freaks del Todd Browning, que comença a expandir aquesta idea del fenomen una mica com de fira, i hi ha una ressignificació, igual que
no sé, per part dels negres, les dones, els gais, que agafem determinats termes que eren pejoratius i al final diem sí, soc marica, què passa? Doncs el terme friki és una derivació d'això, de dir frics, per què és negatiu el dir que estem als marges de la societat, que tenim un aspecte diferent, que ens disfressem, etc. No? I és aquesta resignificació que ens l'apropiem i al final existeix un dia de l'orgull friki, igual que existeix un dia de l'orgull gay, no? Que a més en aquest cas està relacionat amb Douglas Adams i amb el fet de quan va morir ell i altres esdeveniments tipus Star Wars que hi va haver per aquelles dates, no? Per tant, al final ens diem friquis com per dir sí i què, no? I ja està. Una mica el terme fric també, com dius Pol Marges, el recuperarà el que és la cultura underground, el que és la cultura de les drogues, tenim els fabulosos Freak Brothers, que tenen a veure amb els còmics dels anys 60 i també com una manera d'orgull d'això, no? De la diferència, d'anar en contra el que és la norma, el que és establert i de fet el que avui és freak no és llegir literatura fantàstica, és llegir llibres. Llegir llibres, llegir paper, això és el més fric que podeu fer. Però bueno, nosaltres segurament ja ho sabíem, perquè de petits, no sé si era el vostre cas, era el meu, a mi m'agradava a l'hora del pati llegir llibres en comptes de fer esports i llavors ja eres assenyalat doncs, com el fric, per el sol fet que et agradessin llibres, fossin, jo què sé, de Mark Twain, fossin del gènere que fossin, o sigui, sí, soc fric perquè m'agrada llegir. Jo estic d'acord amb ells, amb tot el que diuen. També nosaltres, des de mai més, des del principi vam agafar molt l'etiqueta aquesta, com deia el Ricard, per donar-li la volta, no? Per fer el reclam aquest, doncs si nosaltres estem fent aquest tipus de literatura en català. També per què? Per donar-li la volta, perquè sí que veiem que en català hi havia un gran buit en aquest tema de gèneres fantàstics, val? Sobretot de traduccions, que és el que fem només nosaltres, i bé, d'autors locals sí que hi ha altres editorials, com Males Herbes i d'altres que ja ho estaven fent molt bé. Llavors sí que en aquest sentit ens volíem definir molt bé perquè que sapiguessin doncs, els frics com nosaltres, que sapiguessin perfectament què es trobarien tots aquests gèneres que no són realistes. I també això per reclamar-ho, perquè sí que penso, i és un altre tema que entrarem, no? Potser quan parlem més de literatura catalana o que durant molt de temps sí que ha estat una mica una literatura titllada de popular i s'ha vist potser com d'un altre nivell al costat de la literatura més culta. Llavors, clar, en aquest sentit sí que nosaltres ens posem aquesta etiqueta, igual que ens posem l'etiqueta de gèneres fantàstiques perquè sàpiguen realment de primeres què es trobaran mai més, però és que nosaltres pensem que la literatura no entén de gèneres i que és igual si és negre o ciència-ficció o novel·la realista. Es tracta de bona literatura i mala literatura sempre, no? Però bé, és una mica per... sempre no ens agrada saber quin calaix o quina estanteria de la llibreria trobarem allò que anem a comprar. Doncs bàsicament és... Em va molt bé el que dius perquè portem mitja hora, ara sí, ara la segona part, literatura fantàstica catalana. Per això em va molt bé, Judit, el que estaves comentant ara per entrar-ho. Com vostès saben, i si no ja us he dit jo ara, la primera novel·la, diguem-ne, de ciència-ficció en català és obra d'un empordanès de Palamós, tot, ja que som aquí s'ha de dir, aquest orgull d'empujolar de Palamós. Primera pregunta, parlant de literatura fantàstica catalana, que em sembla que tu has començat a apuntar i jo ho acabo d'exposar. Clar, a Catalunya, els que escrivim, els escriptors i les escriptores, més o menys se'ns ha dit, i en els lectors i lectores també, que la literatura catalana és més Pla i Rodoreda que Perucho i Calders, perquè ens entenguem. Com ha estat això? Perquè Calders no és un mindut, però... I Rodoreda no és només realista. Exacte, clar. Què ha passat aquí? Com hem arribat aquí? Que una mena de sentit comú, que al final és una construcció social, el sentit comú, però que hi ha com una acceptació tàcita que Rodoreda i Pla és la literatura catalana i que Perucho i Calders també, però no tant. Una mica, com deies tu, una mica per darrere. Què ha passat aquí, amb el fantàstic a Catalunya? No sé si teniu alguna cosa per
Bueno, ja saps, Adrià, que hi ha hagut una sèrie de mandarins intel·lectuals i que potser en algun moment van dir que el que es havia de fer era novel·la realista i que si tu fessis ciència-ficció, fantasia, tal com estava el país, això era fer escapisme, no? Doncs clar, sempre la ciència-ficció i la fantasia són un reflex directe de la realitat on vius. I per exemple, no? Quan la Margaret Atwood escriu el conte de la criada, ho fa pensant, ostres, està això passant aquestes coses a l'Afganistan, els estan fent aquestes putades a les dones amb l'integrisme religiós. Què passaria si això ho traslladéssim als Estats Units, no? Que fessin el mateix. O, per exemple, quan l'Eugeni Samiatin escriu Nosaltres i no pot parlar del que està passant a Rússia perquè poder li diran alguna cosa, doncs diu, vale, tinc la idea, diré que això passa en el futur i que hi ha naus espacials i per tant puc fer crítica. Una mica és el que ja feia molts anys abans el Jonathan Swift quan parlava dels viatges de Gulliver, en comptes de parlar de que parlaven amb els anglesos, doncs hi havia els Yahoos i tota una sèrie de personatges a la puta i amb molts d'allò, no? O el que feia Voltaire amb el Micromenes. Per tant, estàs parlant del que passa, però ho disfresses una mica, igual que és el mateix que fan els que fan novel·la històrica i realista, que també d'alguna manera, encara que vulguin parlar d'una societat del passat, no es poden sostreure en el seu entorn directe. El que hem trobat és això, que hi havia uns mandarins i que, jo què sé, el Josep Maria Castellet, que era un editor molt bo, doncs tot això no li agradava i per això no es publicava. I hem hagut d'esperar que hi hagin editors com la Judit o com els de Males Herbes que els agraden aquests gèneres i diu, hosti, doncs jo vull publicar el que m'agrada. O tenim la sort que ara hi ha molts escriptors catalans que diuen, hosti, doncs jo vull escriure novel·la de por, vull escriure ciència-ficció, vull escriure fantàstic perquè és el que m'agrada, no vull fer brusc. I això, bueno, en Ricard, que està tip de fer classes a l'Ateneu de Barcelona de literatura, sap que una de les màximes de qualsevol persona que vulgui ser escriptor és allò que deia Ray Bradbury, hòstia, a mi m'agraden els dinosaures, doncs jo escriuré de dinosaures, a mi m'agraden els ninjas, doncs jo escriuré de ninjas. I de fet, per escriure de la resta hi ha moltíssima gent que pot fer-ho, no? Jo sóc una mica més bel·ligerant i tot, perquè ja, fins i tot quan estàvem començant a parlar d'això, s'ha posat a plorar un nen i no m'estranya. Sí, perquè, a veure, hi ha hagut dos corrents a la literatura catalana i va guanyar un. I van guanyar els moles i els castellets, i van guanyar la llengua al servei del país, que és molt important, però des d'una miopia absoluta, perquè hi havia l'altre corrent, que era Manuel de Pedrolo, per exemple, dient no salvarem la llengua, no salvarem el país fins que no tinguem uns gèneres populars consolidats, i va dedicar la vida a fer-ho. I ell se'n va sortir, però diguéssim que no va contagiar prou, no va encomanar prou Perucho, Caldés i moltíssima altra gent, no? Però va encomanar els autors de la generació dels 70, sí. Antoni Moner Jordà i companyia, estudiosos del gènere, que són una mica els que de la meva generació ens van dir, escolteu, els gèneres són importants, l'eròtic, la novel·la negra i tot això, i convé conrear-los i, hòstia, si us ho passeu bé fent-ho i no tingueu vergonya. Però, Sebastià, és que podríem fer una llista d'hores de tota la gent que va fer això i, en canvi, l'oficialitat va passar completament d'això, la indústria cultural s'ho va repensar i molt, i el canvi que s'està produint ara és un canvi generacional, per sort espectacular, i per tant això sembla que quedi molt lluny, però han estat moltes dècades en les quals el discurs de a veure si creixes i llegeixes coses serioses era el discurs oficial. Però això també passa amb el còmic. Correcte, sí. I amb la novel·la gràfica. Ara tenim la sort de que estan apareguent editorials i així que consideren que pot ser un carcant com jo de més de mig segle continuar llegint TVOs i, hòstia, no em quedo sec ni se'm fa
malbé el cervell, no? I llavors, sí, hi ha tot un tipus de públic que jo crec que ho estan esperant i el bo és això, que hi hagin escriptors i editors disposats a dir hosti, doncs, posem-nos-hi perquè creiem en això i creiem que pot funcionar. Però volia fer un apunt només, i és que jo estic d'acord que tota la literatura parla, com deia Shakespeare, del que vol dir ser humà i de quan deixem de ser-ho, o som una altra cosa, o ens deshumanitzem, i això inclou la fantàstica, inclou la realista. Els friquis llegim molta literatura realista, no fem barreres i diem això no, és a dir, ens agrada la literatura, que passa que aquesta també. I una cosa molt important per mi, és cert que tots som miralls del nostre present, i que és molt estrany que la gent consideri realista, com dic últimament, una novel·la històrica ambientada a la prehistòria, que el 90% tu has d'inventar, i consideri que és fantàstica una novel·la que és d'aquí a un any i que hi ha hagut un petit invent que ha modificat no sé què. I fem aquest viatge i el fem, però convençudíssim, no? Però jo vaig un pas més enllà. Què passa amb l'escapisme? Però què passa amb la literatura d'evasió? Perquè és un pecat. La poesia pot ser la poesia de l'art per l'art i l'important és que estigui ben feta com a objecte estètic i ja està, no ha de significar alguna cosa, no ha de ser pràctica. I això, que en la poesia ho acceptem, en la literatura fantàstica, és que no és prou propera a la realitat. Això que estàs dient, jo m'he cansat anys i panys amb els fans de la ciència-ficció dura, que ha de tenir tot, hòstia, ha d'estar super reglamentat, hòstia, clar, King Kong no es podria aixecar de terra perquè amb el pes que té i tota la massa, a mi què m'expliques? Si no, on hi ha la poesia i tot això? I dius, si fos per tu, hòstia, ni el dadaisme, ni el surrealisme, ni l'expressionisme, ni molts ismes artístics s'haurien fet mai. El Ricard ha dit una cosa que potser, perdó que et talli un moment, però per no oblidar-la. Pot ser que per culpa d'aquest viatge, tu ho has insinuat i crec que és així, no hàgim llegit la part fantàstica de Rodoreda, de Pla, doncs endavant. Sí, és que just anava a dir això perquè, a més, el que deia el Ricard, no? Sí que és veritat que hi ha punts que ens hem d'explicar molt, que també parlem de la realitat des d'un altre punt de vista. Però és que hi ha novel·les que simplement també són per passar-nos-ho bé i que no hi ha tantes reflexions sociològiques ni antropològiques i que són boníssimes i que són evasives, i per què no? I llavors, a més, també una fal·làcia gran és aquesta. Rodoreda ha fet fantasia. La mort i la primavera, o sigui, no és una novel·la realista. Llavors, posar-la com la patrona de la literatura realista catalana és una fal·làcia també, no? Llavors, bueno, sí que és veritat que una mica el que estan explicant ells, no? Que en tot moment hi ha certs moviments estètics que triomfen, no? Per sobre d'altres, pel que sigui. I en general potser també crec que és una mica una cosa que ha passat amb les literatures romàniques, el tema aquest de la literatura realista, no? Amb l'anglosaxona ha estat diferent, no? Ja se li ha donat sempre una altra entitat als gèneres fantàstics. A mi també el que em fa a vegades gràcies gent, hosti, a mi no, el fantàstic és que no, a mi això no m'agrada, i en canvi potser se't llegiran, mira, però això del Paul Auster està bé, hòstia, això del Murakami, collons, això està molt bé, hòstia, això del Cormac McCarthy a la carretera, hòstia, molt, molt, mira el Kazuo Ishiguro, quines coses que bé que fan, no? O sigui, se la mengen amb autors, diguem-ne, prestigiosos i mainstream, i en canvi la menystenen, no? Quan es reivindica com a tal i com en qüestió de gènere, no? Que hi havia aquest biaix classista, diguéssim, per part d'alguns lectors. I al final el debat de la qualitat, que sempre surt, no? Els friquis ja coneixem la llei d'Sturgeon, que l'Sturgeon li va dir una vegada és que el 90% de la ciència-ficció és una merda, i ell va dir, efectivament, el 90% de la producció literària és una merda. Per tant, no importa. I encara hi ha molta gent que diu ciència-ficció, i fa com el meme aquell del nen que tira cap enrere, no? Cadascú manifesta la seva ignorància com vol. La ciència-ficció, la fantasia en aquests moments són una de les literatures més riques i variades, i tothom podrà trobar títols de qualitat que li agradi. I pot no voler-ho, i això és legítim, cadascú que faci el que vulgui, però dir no perquè no és prou bona, no n'hi ha prou de qualitat, és pura ignorància en aquest moment. No, però afegim que la gent que sol dir això no té cap remordiment ni cap pena en fotre's sèries de televisió que siguin fantàstiques, o que hi surtin zombis, o que hi surtin vampirs, o Black Mirror, o tecnologia o així, o pel·lícules, no? Vull dir, amb l'audiovisual ho
tenen assimilat, no? Com una cosa normal. En canvi, és a l'hora de llegir que costa més. Per això el canvi generacional és tan important, perquè entre les sèries, els videojocs i companyia, és que ja ho porten de mena les noves generacions. No, Sí. dius videojocs i aquella Videojocs, esclar, evidentment, també És formen majoritari. Bueno, és que hi ha coses que sembla que no puguin ser un objecte literari, quan, per favor, totes són susceptibles de videojocs inclosos. Bueno, en aquest moment, no, els videojocs potser generen més calés que el cinema. Absolut, i que la moda i que la música, però anaves a dir, Judit. N'hi ha molts que estan basats en novel·les molt conegudes. Sí, potser també és veritat que nosaltres som una generació que ja hem crescut molt amb tots aquest gènere, no? I ja el tenim més assimilat. I sí que em trobo ara que hi ha editors més que potser són d'aquesta generació, els 70-80, que sí que ja estan fent més això, perquè és que no veiem la diferència entre una cosa i l'altra, no? I són les nostres lectures de natural com ho són les altres. També és el que deia, no discriminem per gèneres, no? Simplement doncs, ens hem volcat molt aquest perquè també... I també hi ha una altra cosa que també sempre és un tema que moltes vegades la literatura fantàstica és literatura juvenil. Que aquest també és un altre tema, perquè també jo crec que no és veritat, no? Igual que el tema dels còmics, que dèiem, llegir Kafka, no sé si és gaire juvenil o així, no? Clar. Bueno, de És fet, que- Frankenstein va patir aquesta transformació des del punt de vista del consumidor, no? Que ha acabat relegada. Tenim una traducció del Quim Monzó, que és bestial, a Frankenstein, i ha acabat relegada a cosa juvenil. Que dius, però hòstia... Sí, això ha passat, per exemple, un cas bastant important és amb l'obra del Wells, no? Que en el seu moment era consumida per públic adult i que generava, hòstia, uns grans debats sociològics i cap a on havien d'anar, doncs, l'espècie humana i tot això, i segurament, no tant en part en Verne, en una part de l'obra de Verne poder també, però de mica en mica, a mesura que han anat passant les dècades, ha anat quedant doncs, amb el juvenil, no? Igual que l'obra, jo què sé, d'Edgar Allan Poe. Hòstia, que, bueno, sí, és juvenil, però clar, has de ser un jove amb un estómac bastant ample, no? Per fotre't a l'Edgar Allan Poe. I el panorama actual, que ja n'hem anat parlant, tu, Judit, ets de fet un dels agents d'aquesta normalització, però també has dit males herbes, que no pot fallar sempre que es parla d'això. El panorama no editorial, sinó d'escriptors i escriptores, com el veieu? Ja ho heu més o menys començat a apuntar, que hi ha com menys vergonya, la gent ja no pensa tant en què està fent o està deixant de fer, escriure ja no va tan associat, depèn d'on bufi el vent, però ja no va tan associat a una cosa que deia el Ricard, que té tota la raó, no va tan associat a salvar la llengua i el país, diguem-ho així, ni a deixar testimoni de l'existència dels catalans. No? Ja hi ha lloc per tothom, però com ho veieu? Com ho veieu ara? Aquí hi ha noms. El Moner Jordà és una institució, A veure, però jo vull gent més jove. jo sé, Mitjaliada, de l'Antoni Moner Jordà, hòstia, és una obra en català que qualsevol altra llengua majoritària té equivalents o s'hauria de donar de plantofades per tenir-lo. I després, a les antípodes, jo què sé, l'última novel·la del Max Besora, doncs és un exemple de les meravelles que pots arribar a escriure en català, igual que ho eren els primers contes del Quim Monzó en el seu moment. Vull dir que sempre hi ha camp per dinamitar i per fer cosa potent. Dones, Judit. Sí, jo crec que ara mateix, el que diu el Ricard, hi ha moltes autores, l'Elisenda Solsona, per exemple, que està a Males Herbes, ha fet un recull de contes satèl·lits, que és una meravella, la Roser Cabré Verdiell també, la Carme Torres, no m'agradaria deixar-me al cap, perquè n'hi ha moltes, i crec que és molt xulo que també les dones tenen molta presència en aquest gènere, no? I tenen moltes coses a dir. I d'autors també, el Marc Pastor, per dir alguns, no? I tants altres. Vull dir que jo crec que estem en un bon moment. La muntanya que canta i balla, sí, no? També. Però veieu com continua... Digue'm per què no? Home, però el títol ja que diu, no? Que la muntanya balla. Perquè veig que el viatge continua. Clar, en lloc que jo recordi, segur que s'ha dit, però en lloc que jo recordi, després de l'èxit esclatant del Canto Jo, en lloc se l'ha abordat com a... En lloc tampoc, però poc sí. Sí. Aquesta centralitat que té No, precisament... però jo feia una reflexió fa uns mesos que bona part dels últims premis
dels factors editorials eren obres amb elements no realistes, des del Víctor García Tur fins a la Irene Solà, des del Paul Guasch fins al Francesc Serés, i des de, recordem, el senyor Jaume Cabré, que té una llarga trajectòria del fantàstic i alguns dels contes més celebrats de la narrativa catalana en fantàstic dels últims anys, fins a una Carme Torres, que ja seria una línia més especialitzada. Llavors, tenim un reguitzell. El que passa és que no es posa aquest enfocament, això és veritat, no? Els mitjans generalistes no ho fan, i el que està canviant és que, a part de Cronos, Mai Més, Males Herbes, Raig Verd i moltes altres editorials que s'hi estan posant, el que està havent-hi també és prescriptors i prescriptores nous fora dels mitjans oficialistes que estan emergint, i llavors cal estar una mica a prop d'aquests per saber el que s'està coent, o amb la Societat Catalana de Ciència Ficció i Fantasia, ara amb el Festival 42, l'Eurocon que es va fer fa uns anys. Tot això està ajudant. Jo crec que estem en un procés que està a l'inici de les beceroles, però és com el que va passar amb la novel·la negra fa 15 anys, i que de sobte van aparèixer 15 festivals de novel·la negra i moltes col·leccions de novel·la negra. Jo crec que és el que està començant a passar, i espero que passi el mateix, és a dir, que es quedi així ja per sempre i ens traiem de sobre tota aquesta bestiesa d'estigma i prejudici que, ja dic, jo crec que canviarà, perquè no és casualitat, té molt mèrit el que fan a Mai Més i el que van fer a Males Herbes, perquè han estat pioners, però no és casualitat. No és casualitat, perquè esteu sortint en un moment emergent i en un moment que ho necessita. Jo realment pensar que el món que tenim avui, d'un segle que va començar amb un atemptat que era propi d'una novel·la de ciència-ficció i que l'estem seguint amb una pandèmia que era pròpia com de ciència-ficció, i que pel mig hem tingut els canvis tecnològics, la crisi climàtica, els robots sent debatuts al Parlament Europeu, de veritat podem llegir només realista? Un moment, a veure si al final sou cultivadors del gènere més realista possible. Clar, pandèmies, atemptats amb avions, robòtica, etc. Aviam si no serà al revés. Però compte que el només és molt important, és a dir, jo dic, llegir només literatura realista en aquest moment és molt poc realista, però només, és a dir, també s'ha de llegir realista. El que passa és que és com veure una estàtua i veure-la només des d'un lloc i a una hora i amb una llum, i això és la realitat. Escolta'm, jo la vull veure per darrere, fer-li la volta amb aquesta alta llum, cap per avall, i això són tots els altres gèneres. Llavors pensar que només amb unes ulleres veus la realitat, no ho sé, està molt estès, però jo de veritat estic molt convençut que considerar novel·la realista té molta part que és molt poc realista, i que molta de la considerada no realista en aquests moments, com tu dius, la distopia és un gènere polític de primera línia. Polític, i està a la novel·la juvenil, està triomfant, perquè hi ha molts autors que estan escrivint distopies, i de fet tot això que estàs dient tu no és res més que el que ja deien als anys 60 els autors del que es va anomenar la New Wave, no? Que van anar a saltar doncs, el que era la literatura realista, diguem. Sí, però fixa't que aquí portem un retard. Perdoneu que citi una cosa més personal, però crec que és un bon exemple. La primera antologia d'autores de gènere en anglès es va fer als anys 70. La primera antologia només d'autores. I per què només d'autores? Doncs, evidentment, perquè es fan les quotes, per corregir un biaix que ja existia prèviament, no? Perquè autores que han fet gènere han existit sempre, però tenien el doble estigma de ser autores, fer gènere, i ja si era en català, doncs triple, no? Doncs en castellà va aparèixer el 2014. La primera antologia només d'autores de gènere en català la vaig fer jo l'any passat, jo com a antòleg, perquè no n'hi havia. I dius, com és possible? No? Doncs perquè portem uns anys de retard. I el que era la New Wave, aquí no hi va haver res de semblant. Una mica sí, la generació del 70 van intentar-ho així. Però no com a moviment. Però bueno, això que tu dius, jo què sé, quan a París estaven estrenant el Bourgeois de l'Alfred Jarry, aquí estàvem en terra baixa. Per tant, diguem que el retard encara és una mica més històric. Vull dir, és una cosa com natural, no? El merdre he mort al llop, diguem, més o menys. Judit? Veig que vas dient que sí. Sí, una mica no, perquè el que deia el Ricard també, això, el tema de les autores, doncs és molt significatiu també, no? I llavors també, sí, una mica també, o sigui,
el punt que estem ara, jo crec que estem en un bon moment, però per això, perquè hi ha tot com un ecosistema que ho acompanya. Que hi ha editorials, però també hi ha tota aquesta part dels blogs que són molt importants, com Biblionauta, les Rades Grises, no? Que ens donen tota aquesta informació per poder arribar a aquesta literatura i que sobretot hi ha molts autors que s'atreveixen a escriure aquest gènere. No? I per què? Perquè és el que deia una mica abans, perquè estem tots en aquesta generació que hem conviscut amb això i no ho trobem, no ho menysprem, és més natural, no? Potser no hi veiem cap prejudici, que potser sí que si venim d'uns temps més passats costava més d'assimilar, no? Sí, però bueno, per exemple, m'agradaria recordar que en la primera fornada d'autors de literatura catalana ja hi havia autores dones que en feien i, per exemple, jo crec un nom a recuperar és el de Elvira Augusta Leuvi, que als anys 30 doncs, ja feia el recull de contes dels habitants del pis 200, no? Que feia com ciència-ficció, fantàstic, expressionisme, i hi havia altres, perquè va passar, esclar, la Guerra Civil ho va estroncar tot i llavors la tradició ens l'hem hagut d'anar fent de manera discontínua i com hem pogut, no? Però, per exemple, jo crec que algun conte de l'Elvira Augusta encaixaria molt bé a Mai Més i d'alguna manera també ha sortit a Males Herbes amb antologia, no? Vull dir que d'autores n'hi havia. És que, de fet, una de les coses que cal de fer és reescriure el cànon. S'ha de reescriure el nostre cànon, perquè està escrit no amb un, no amb dos, amb uns quants biaixos. I en aquests, el fantàstic, les dones, els diferents gèneres, no hi tenien cabuda en el cànon oficial, no? I ara hi ha molta gent fent investigació i dient, doncs, la Maria de Belllloc, la Elvira, la Roser, i comencen a recuperar i dius, i tot això perquè només ho sabien 3 persones, perquè realment no n'hem fet difusió. Doncs pensem-ho i tornem a posar i diem, Mercè Rodoreda també era realista, també, no només realista, perquè si no... Esclar, i Espriu i tanta altra gent... Narcís Oller, sisplau, que Narcís Oller es va fer fantàstic. Sí, esclar. S'ha de... Això no surt dels manuals que s'ensenyen a classe. No, però... Bueno, no sé si ha d'acabar sortint en els manuals que s'ensenyen a classe. Potser el cop de timó que els 3 teniu en mente i que el públic també, després del que esteu dient, és que realment les principals, diguem-ne, plomes del país, tot i que cada cop la gent els hi fem menys cas, però en comptes de ressenyar cada vegada el realisme de recepta, doncs, hòstia, que eixamplessin una mica el ventall i parlo de crítics, de columnes, de mitjans, de programes de ràdio, però jo crec que aquest tom, com ja heu dit, ja s'està produint. Crec que fa 10 anys t'ho diuen i dius, no, això és impossible, no, bueno, menys val. Tot i que va molt a poc a poc, també. Déu-n'hi-do, un dels principals diaris d'aquest país, el responsable màxim de la part de cultura, no fa gaire, a mi em deia que no tenia ningú especialitzat en aquests gèneres perquè no calia que els posessin en aquell diari perquè ningú els hi demanava. I això no fa gaire. I ara amb el 42 van sortir dobles planes diversos dies a la setmana. Llavors està ben equivocat i ara tenen algú com... Bueno, si acabo dient tantes coses se sabrà quin és el diari, però comença a parlar i acaba per Vanguardia. Tenen la Inés McPherson en aquest moment fent ressenyes i fent articles, i cada vegada tenen més gent. Per tant, aquest canvi està arribant fins i tot aquí. Jo crec que el canvi és significatiu. Ara estem al començament, sí, això sí. Sí, jo crec que sí, també. A veure, la premsa, els llibres ja costen d'arribar, vull dir, no és una cosa només del gènere, perquè l'apartat cultura és molt ampli i els espectacles s'emporten molta part, menys la pandèmia, que no n'hi havia, i llavors ens feien molt de cas dels llibres. Però sí, jo crec, almenys des del nostre punt de vista, que s'està fent molta cosa ara, en els diaris principals, el que hem dit, El País, El Periòdic, tots plegats ja estan posats, i també és veritat, altra vegada dir, no? Tot aquest tema dels blogs d'internet i tot això, i Twitter i Facebook i tot això que ens va molt bé perquè Goodreads, no? Que aquí sembla que no, que diguem les xarxes, però són molt importants perquè hi ha un ecosistema de recomanacions, no? I que també fa falta que hi hagi el crític literari que destri una mica, no? I que posi la seva vareta màgica i digui aquest sí, aquest no, però que la gent també està fent la seva feina. No, jo crec que és més important això que diu ella que no pas els diaris oficials, perquè
si penses en els Estats Units, els que van fer avançar el gènere de terror, de fantasia i de ciència-ficció, pues, eren els nanos mateixos que llegien aquests contes, que escrivien en les revistes aquestes i que després acabaven ells convertint-se doncs, en els escriptors successors del gènere. Per tant, vull dir, està molt bé, el consumeixen, entenen com funciona, el que els agrada i llavors el fan avançar. No, però jo la família friki la veig molt unida, és a dir, a mi no em fa patir la xarxa friki, perquè com acabes de dir, i aquí passa el mateix, entre productors i consumidors tot està bastant relligat. Jo em referia doncs, que a TV3, a Catalunya Ràdio... Però Déu-n'hi-do també, que està passant, no? Sí. Que està arribant a poc. Pensa que allò que deia, me'n recordo, era Molière, sí, que el personatge que parlava en prosa sense saber-ho, jo crec que hi ha molta gent que li agrada el gènere sense saber-ho i que per tant no hi són en el circuit i que els podem abraçar i que compte, quan jo, que ara ja em sento malament perquè ho he dit moltes vegades a moltes xerrades i tal, quan dic això de La Vanguardia o d'algun diari, no ho dic en el sentit de, ai mira, perquè prejudicis en té tothom. Hi ha 3 o 4 persones que s'han aixecat a mitja xerrada i han marxat fent així amb el cas tot dient, no em convenceran, no? Perfecte, cadascú que tingui els prejudicis que vulgui, però el que em sembla meravellós... Això és perquè no em poden veure a mi, no em coneixis. Però el que em sembla meravellós és que ho estan fent amb ganes i per tant no critico que no ho fessin abans, aplaudeixo que ho facin amb aquest entusiasme ara, que TV3 fes els reportatges que va fer sobre determinats festivals, que La Vanguardia estigui fent dobles planes, això és meravellós, és a dir, que no s'entengui com una crítica. El que passa és que crec que és inevitable i que per tant encara ha de créixer més. Tu dius la família friki, hi ha moltes famílies friquis, hi ha la família acadèmica, hi ha la família friki del còmic, hi ha la família friki que mira cap enrere i només la ciència-ficció, hi ha la família del terror, que és molt petitona però que va creixent també, hi ha la família dels que en realitat els agrada més la màgia i que per tant la fantasia i no volen saber... I totes aquestes tenen connexions, però són moltes famílies alhora, no? Totes són benvingudes. I la de la mitologia, que ens encanta, perquè encara que hi hagi aquesta lectura, que la mitologia en el seu origen potser era una altra cosa, però els usos que avui en donem i les relectures que fem sense parar, penseu que les literatures més importants, és veritat que nosaltres teníem les homilies d'Urganya, però les literatures més importants d'Europa, som una excepció en això, la seva obra fundacional ho ha estat sent fonamental per la literatura fantàstica. El Beowulf, la Chanson de Roland, els mites nòrdics, el Siegfried i companyia, és que, vull dir, ho tenen de base i estem fent relectures i relectures mitològiques sense parar, i això també forma part del gènere, i aquesta família també la volem, i la juvenil també, i l'escapista també, totes. Jo crec que va una mica en cicles, això de la televisió, per exemple, jo recordo durant molt temps es va fer, clar, jo soc ja molt vell i hi havia un programa que es deia Clatu Parada Nit Top, per exemple, estava molt bé, et feien programes com el Max Headroom. Però el cinema, tu saps bé que sempre ha estat una mica diferent, perquè tenim un empori com Sitges, que el tenim i no és casualitat. Aquest és un gran dèficit, per exemple, és el pròxim assalt nostre, com a frics ha de ser el Festival de Sitges, que no pot ser que estigui deslligat de la producció literària catalana que s'està fent al país. Potser sí que han tocat alguna cosa en castellà o cosa centrada en el cinema, però jo crec que, hòstia, a l'assalt de debò, un cop ja ha aconseguit el 42, és anar per Sitges. Bueno, ha passat una hora. Abans deia una hora, trigarà, ha passat una hora. I hem d'enllaçar amb una altra cosa. Jo no sé si voleu cloure amb alguna mena de lema poderós o no, o preferiu que arrenquem un aplaudiment i que us donem les gràcies per haver vingut a l'Indi Lletres a reivindicar la literatura fantàstica a Catalunya. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.